Hola, soc la Rosa Mercader, soc tècnica de capacitats diverses dins de l'àrea de ciutadania de l'Ajuntament de Tarragona. Hola, soc l'Eduard Cubero, soc el coordinador i animador sociocultural del Centre Cívic de Sant Pere i Sant Pau. En un moment donat, la penya festiva del Festa per Tothom veu la necessitat de passar de ser espectadors de la festa a ser actors i actrius de la festa. I per això van pensar a veure com podríem ells participar a dintre del seguici i de les festes majors. I va sortir la idea d'un gegant, una geganta. En aquest cas, a Premià de Mar existeix un altre gegant que és adaptat, i es va decidir que potser seria una bona opció fer una figura d'aquest estil per poder incloure a les persones amb diversitat funcional a dins de la festa, i va sorgir així. Vam triar la figura de la Frida Kahlo perquè representa tots aquells valors que volíem que tingués aquesta figura festiva. És un personatge resilient que se sap sobreposar a les seves limitacions de mobilitat. En un moment donat, per donar visibilitat a aquesta figura i portar més enllà de la Tarragona central, del casc antic de Tarragona, la figura de la Frida, des de l'Ajuntament hem endegat un programa que és la Frida va de barris i la Frida va a l'escola, en la que la Frida s'estableix durant un temps al centre cívic de diversos centres cívics de la ciutat, i així tota la ciutadania en pot gaudir. I el primer centre que ens va obrir les portes per la seva accessibilitat i perquè tenien l'espai per fer-ho va ser el centre cívic de Sant Pere i Sant Pau, on la Frida s'hi ha trobat també, que ja porta diversos mesos, i estem molt contents, la veritat, perquè la rebuda ha sigut molt bona i sobretot la canalla del barri se la sent absolutament seva i la poden veure cada dia. Geganta va arribar més o menys al voltant del juliol d'aquest 2019 i des de llavors la tenim aquí exposada al centre cívic. El programa de la Frida va de barris el que pretén és això, aprofitar la figura de la Frida per fer-se visible en tots els racons de Tarragona. I com ho podem fer? No hi ha millor lloc que tota la xarxa de centres cívics de la ciutat. I esperem que cara a la primavera, quan comenci a fer bo, la Frida se'n vagi a Torreforta i allí també faci el coneixement de la ciutadania, de les escoles, dels centres que hi pugui haver, i que també els nens i les nenes d'aquesta part de la ciutat se la puguin fer seva. Sí, l'acollida ha estat molt bona. De fet, la majoria d'usuaris sempre van a visitar-la, sempre van a propet seu a veure-la. A tocar-la no, perquè no deixem tocar, però si es pogués sí que ho faríem. Bé, nosaltres intentem fer alguna activitat on la geganta estigui present, i de fet ara, durant les festes de Santa Tecla, amb la Festa per a Tothom, la geganta va ser un dels plats forts d'aquesta activitat. I bé, de fet, diverses persones la van fer ballar, inclús la nostra consellera o el mateix alcalde van ser uns dels participants. Els equipaments realment no estan adaptats 100%, hi ha facilitats per poder accedir, però és veritat que no estan 100% adaptats. Sí, tenim un projecte que en breu sortirà a llum. Aquest projecte es dirà Més que Zumba. Llavors, amb una professora del barri de Sant Pere i Sant Pau intentarem fer una barreja amb usuaris habituals dels centres amb gent amb diversitat funcional, dels quals intentarem que sigui una activitat inclusiva real per tothom. Bé, us convido a tots a que pugueu vindre al nostre centre cívic de Sant Pere i Sant Pau, i allí podreu trobar la Frida, amb la qual podreu visitar-la, podreu fer-vos fotos, i inclús una de les activitats que intentarem fer la podreu fer ballar. Així que us animo a que vingueu.
quan tingueu oportunitat no us esteu de visitar els centres cívics de Tarragona. Són centres acollidors i així ho demostren acollint a la nostra Frida i també al col·lectiu de persones amb discapacitat que la fan ballar, i és una oportunitat única. La Frida és un personatge excepcional i amb la nostra geganta el que volem és que arribi aquest missatge d'inclusió i que tots som iguals i tots som diferents en la nostra essència, que som sers humans.